Ei, escoles! Aquí els Xiula presentant-vos el nou espectacle dirigit a escoles que es diu L'Escola que volem. Què treballarem en aquest espectacle? Tots els temes que van relacionats amb l'escola. Problemàtiques, dubtes, ambient a classe, temàtiques importants com el bullying, com posar-se malalt, com l'educació. Farem un espectacle interactiu i al final, evidentment, com que tenim un esperit crític i social, enviarem aquesta carta al departament. O això era broma? Què? No, volia com fer un acting dintre del vídeo. Necessitarem que participeu, sobretot, per intentar crear justament això, l'escola que volem, l'escola que voleu vosaltres, a partir de moltes propostes que us farem. Es podran dir paraulotes, ara hi haurà polls, es menjarà saludable verdura i peix, ens posarem malalts, en aquesta escola serà una escola inclusiva de veritat on entra tothom. I tot això ho farem amb estils musicals diferents. Com ja sabeu, al Xiula ens agrada tota la música. El rap, la rumba catalana, el rock and roll, el pop, tot perquè podeu treballar també les famílies d'instruments. Un espectacle on reflexionareu, on repensarem tot el que té a veure amb l'àmbit escolar i què podem fer, com si som alumnes o som mestres. Totalment interactiu, carregat d'humor, o sigui, que sortirem d'allà cantant, baixarem, pujarem, passaran moltes coses. I, sobretot, adequat per tota la primària. I amb algunes sorpreses que, clar, no us podem dir ara. Un clàssic us esperem a les 3. Us esperem!